El projecte de referents és un projecte de lideratge clínic que s'inicia fa 10 anys al Sant Baix Llobregat Centre. S'inclouen en el projecte les àrees de malaltia cardiovascular, risc cardiovascular, malalties respiratòries, cronicitat, salut mental i comunitària. Per cada àrea hi ha un metge i una infermera de cada equip d'atenció primària que és referent. Els referents tenen una funció, una finalitat formativa i cap als seus companys i també de millora clínica de l'equip. Estan orientats cap a l'equip. I d'aquests referents, tres metges i tres infermeres són assessors en cada àrea clínica. Els assessors tenen una finalitat de formativa, de fer propostes d'actualització pels referents i redefinir el contingut de les referències, a més de participar en rutes assistencials o altres propostes de millora pels sistemes de registre, etc. En total, per tant, hi ha 240 professionals que són referents en la nostra àrea i 36 que són assessors. La proposta que nosaltres fem pels referents és fer dues jornades de formació de 6 hores cadascuna al llarg de l'any. Per tant, són 12 hores de formació acreditada cada any, de les quals reverteixen 4 hores, 2 hores per cada una de les jornades, en els equips d'atenció primària. L'experiència ha estat força positiva. La formació pràcticament en el 40% l'han realitzat els propis assessors i un 30% els professionals d'hospitals de referència o de salut mental, i la resta, l'altre 30%, l'hem trobat amb experts d'atenció primària, amb experts d'altres especialitats del SAP, amb tècnics de salut, farmàcia, direcció del SAP. Els resultats, per les enquestes de satisfacció que hem fet amb els referents, són força satisfactoris, i considerem que aquest projecte ha millorat el lideratge distributiu dintre dels equips. Hi ha hagut també una millora competencial i una legitimació competencial dels professionals. Les àrees clíniques o els resultats clínics tenen molt altres factors pels quals han millorat, però també podem dir que han millorat segurament no solament pel model, però sí també amb el model al llarg d'aquests 10 anys.